I nova sessió del judici al procés, on l'exconseller de Territori de la Generalitat, Josep Rull, ha dit avui que rebutja la violència i només ha atribuït actes violents a l'actuació de la policia durant el referèndum del dia 1 d'octubre. En resposta a les preguntes de la Fiscalia, Rull ha assegurat que sempre cercaran l'equilibri entre la legalitat i el mandat democràtic i ha acusat el Tribunal Constitucional d'ignorar el principi democràtic i la voluntat dels catalans. Si el principio democrático es constantemente y permanentemente ignorado, desde mi punto de vista, esta legitimidad queda afectada. El dilema es imperio de la ley, principio democrático. Nosotros ponderábamos siempre los dos elementos.